La valoració que fem del hackathon que hem realitzat este cap de setmana a Picassent és un èxit rotund, tant de participació, pel nombre de persones que han estat inscrites, com per la qualitat tant dels participants com dels mentors i del jurat. Des del punt de vista de l'organització podríem dir que han sigut 2 dies molt intensos però molt divertits. També han sigut 2 dies on tots hem après moltes coses noves, tant l'Ajuntament com tots els participants, i que la participació ha sigut molt alta. Ha estat una experiència molt gratificant. Parlant amb persones que han participat al hackathon, totes repetirien. Han sigut 2 matins treballant, equips multidisciplinars on totes les persones han aportat. Esperem que siga una iniciativa que se puga repetir d'on traure projectes tan innovadors com este Picassent per al nostre poble.